Vens aguantant, pescadors, aguanta, clava. Clava, pescadors, clava. Josep, Clava, Santa Cristina, clava. Quan vagin al giro, tira una mica enrere, que Santa si no... Cristina, popa. És que no, en sèrio, no és bé. I a veure si feu cas, sisplau. Popa, pescadors, popa, Santa Cristina, popa. Bètolo, proa. Ai, perdó. Xinutxano, proa. No et moguis, Santa Cristina. Pescadors, popa. Aguanta, Bètolo. Ai, Xinutxano, perdona. Clava. Santa Cristina, popa. Santa Cristina, popa. Clava, Bètolo. Ai, perdona. Xinutxano, tercera vegada que m'equivoco. Perdoneu. Clava, Santa Cristina. Clava, Santa Cristina. Flix, proa. Pescadors, proa. Aguantant tots. Hosti! Li he fotut una patada a la cama. Van bé, no? I ja tenim les embarcacions afrontant aquests primers 250 metres de regata amb aquesta categoria juvenil masculí, absolut masculí, final B, 1.500 metres. Vinga, nanos! I igualadíssima final la que estem viscant aquí a Sant Pere Pescador amb aquesta categoria absolut masculí, final B, 1.500 metres. Joder. Costa més gravar que remar. Alba,
I ja tenim classificació definitiva de la màniga de juvenil masculí final a 1.000 metres. Guanyadors, natació per a la dona, segon classificat, Cambrils. Va, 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 va! ¡Potencia aquí! Ni jo que no fiquem en veu. Molt bé, està en la música. I ja tenim les embarcacions apuntant aquesta nova virada d'aquesta categoria absolut masculí final B, 1.500 metres. Recordem, carrer 4, rem pescadors, carrer 3, Nàutic Flix, carrer 2, Santa Cristina i carrer 1, Xino Xano del Telebre. Vinga fort, nanos, més! Quedan 2 giros. ¡Ah, nanos, més aquí, més aquí! ¡A pa'l crono, tíos! Atenció a les tripulacions afrontant aquesta última virada de final. Recordem, camp de regata, categoria absolut masculí, final B, 1.500 metres, carrer 4, rem pescadors, carrer 3, Nàutic Flix, carrer 2, Santa Cristina i carrer 1, Xino Xano del Telebre. Últims metres, recta final d'aquesta categoria absolut masculí final B, 1.500 metres. Molt bé, nois, va.